Bon dia, Muntanya i Llibertat. Estem aquí carregant material i fent el tradicional desmotxe de cordinos. Quants cordinos necessitarem avui? Jo agafo 2 nous, això sí. Bueno, molt bé. Estem aquí enfocant cap a les majestuosa Serra del Cadí. I no podem dir res més. Tenim doncs aquí ja farallons del Cadí, la roca de l'Ordiguer. Prat de Cadí i la roca de l'Ordiguer. Començarem del diadre central, marcat, terreny mixt, terra de Nàdia, i acabarem el diadre. Els llistats són llargs, Aquí tenim el peu de via de la Serra de Pokrovsky, una via de 330 metres. S'iniciem aquí la Serra de Pokrovsky, des del primer llarg tenim un diedro de Quinto Plus i ja hem vist un clau a 10 metres que anirem a buscar-lo. Ens acabem de fotre d'un camelot i ja estem més o menys una mica més del primer llarg. Hem anat clavant unes peces per aquí, en aquest diedro, i suposem que aviat apareixerà la primera reunió. Estem doncs ja a la primera reunió i aquí tenim el company recuperant el primer llarg i ara ens dirà si on estava aquest pitó de la dreta que no hem trobat i hem tingut que fer un pas així estrany. Doncs no trobàvem, amb la mà dreta no podíem caçar el frient que volíem posar i hem estat badant una estona per fer el pas. El company Lluís no s'ha detingut ni un segon i mig en aquesta reunió. Mira que és còmode, I Més còmode s'està al bar. El que més còmode s'està al bar, però aquí s'està, la veritat, ben fresquet per la xitxa que està fotent el sol. I estem ja enfilant el segon llarg, un llarg de sisà, de primer fissura i després xamanella. Una mica si n'hi ha algun pitó. A veure, ara t'ho canto. Tenim el Lluís ja enfocant el que serà la xamanella, un dels passos claus de la via. És xamanella amb O8, encastant braços i tal. De sisà, suposadament hi han d'haver 2 claus per aquí, a veure si els troba. Sembla que està patint el Lluís ara mateix en aquests passos de sisà de fissura ampla. Ha superat ja unes de les parts claus de la xamanella i ara sembla que la cosa s'alleugerarà. Hi ha hagut uns moments certs de tensió i ara sembla que ha superat un pas.
I seguim amunt. En aquesta xemeneia oberta. Doncs estem ja a la R2, aquí amb el company Lluís, que s'ha obert el seu llarg i... Obert? No, ja estava obert. Ja estava obert, però ell l'ha... Anant de primer. El de primer. I ara tenim aquí un llarg de Quinto Plus, 6B o A0. Esperem agafar-nos bé dels claus que trobem. Gentilesa dels primers precursors que van passar per aquí. Estem penjats de 2 claus i això ens dona la seguretat, doncs, per fer una estoma seguida d'aquest llarg de xemeneia fissurada. I ara, això és un pas en lliure en 6B+, que aquí el Mendes, doncs, retirarà de zeros com un campeón. Tercera reunió. I aquí tenim un company fent l'anglada de Guillamont, que ha tingut la gentilesa de... Bueno, que hem coincidit a peu de via i com que havíem arribat uns minuts abans, doncs, bueno, han sigut gentilombres i han anat a la via del costat. Demà venim aquesta, Ahir, us l'estem calentant. A veure... Bon ambient aquí a la Serra del Cadí. Estem, doncs, recuperant el quart llarg, una navegació aquí en roca trencada, que el Lluís ha fet bé d'anar protegint. Doncs la precaució és important en aquests casos en què l'excés de confiança ens pot generar un accident. Estem ja al 5è llarg, que és una canal que es comparteix el llarg amb l'Anglada de Guillamont. Bé, és una canal de quarts sense cap tipus de complicacions. Estem, doncs, aquí a la 5a reunió. Tenim el Lluís que està sospirant, diu que està cansat. Molt cansat. I és que això de les clàssiques del Cadí doncs donen feina, Poden arribar alguns llargs a ser fàcils, però igualment són llargs i cansats. Ara ens esperen coses una mica més verticals. Converses sobre la fatiga i el cansament en aquest 6è llarg a la Sardà Pokrovski. A petició del company de cordada, que és molt sentimental, doncs m'ha dit que gravi aquest final de llarg de Margarites. I bé, veiem pel flanc esquerre els companys que estan fent l'anglada de Guillamont. I ara tindrem aquí el gran Lluís, que s'està a punt de morir i cap a dins. No cap a dins, sinó cap amunt, on hi ha la fissura monumental de 50 metres, 6A+, monolític, llarg clau de la Sardà Pokrovski. El Lluís, que es llegeix un cop més la ressenya, que no hi hagi dubte. I aquests seran els grans moments de la Sardà Pokrovski llarg 7. Mentrestant, la Cerdanya, amb els seus xaletets alternats amb granges i cases rurals, ens ofereix aquesta estampa. Ja baix de tot el Prat de Cadí, on es compaginen un ramat de vaques amb un ramat de pixapins. Tots ells competint per l'herba i el solet.
feina. Un clau i aquí ja estem fent un bon tram d'aquest setè llarg. I encara resta. Bé, estem doncs ja a la setena reunió, agraint-li sobretot al company la currada que s'ha fet. Jo de segon ja he patit, he suat. Tinc aquí xorreades de sudor en l'espalda. I bueno, i ara hi ha l'últim llarg, que és aquesta xemeneia aquí desplomada. Hi ha una escarpa rústica en la qual si ho fem així en lliure doncs és un 6+, el qual no serà possible, i ens enganxarem a tot el que podrem. Després venen unes fissures, uns 40 metres amunt, i arribarem a dalt. Bé, estem ja als darrers metres de la via Cerdà-Pokrovski. Hem fet aquí un sistema de fissures, piedrets, una mica trencadís. Hem anat col·locant trastos i bé, sembla que ja es veu el cel allà dalt, possiblement al final de la via. Que ens hem passat la reunió, hem muntat aquí, bueno, unes triangulacions amb 2 tascons, un Camelot del 2 i aquí un altre de l'1, tot ben empalmat unes con altres. I el company apareixerà per aquesta canal. Entre el trencadís albi de la Roca de l'Ordiguer emergeix l'esfèric casco del company de cordada, arribant doncs a la fi d'aquesta via Cerdà-Pokrovski. Vamos, company! Finish! Finish! Ja, no? Sí, era la reunió d'assegurat. Una R, ja. Ja, perquè m'he anat per un altre canal. Ja, però la R està... A la dreta, i per mi la dreta és la mà dreta. No, anda. Sí, però la R està a l'esquerra. Ja, també a l'esquerra, ho diu. Molt bé, tio! Anem. Vinga, espera, que et poso un antizoom. Ja estic a l'antizoom, sí. Vinga, xoca-la! Fer la part punky de les...